Molt bona nit, què tal, com esteu? Benvinguts a Dorsal 10. Avui molt focalitzat el programa amb un parell d'esports, de seguida ho veiem, però com sempre amb una miqueta de diversitat també a l'hora de triar els municipis i les ciutats que participaran d'aquesta nova edició de Dorsal 10. Sumari i arrenquem amb el programa d'avui. Fa 25 anys, el Ciervo es va proclamar subcampió d'Espanya de tenis taula en un campionat disputat a Mèrida. Un quart de segle després, els sabadellencs ho han festejat amb un homenatge als artífecs d'aquella gesta i Dorsal 10 no s'ho ha volgut perdre. Avui també us descobrirem un altre equip amb tradició en el món del tenis taula vallesà, el Ripollet, amb el primer equip masculí manant a la primera nacional i sense poder aspirar més per dificultats econòmiques. Les femines, per cert, militen a Divisió d'Honor. En el tram final parlarem de futbol i de la tercera divisió, d'entrada amb l'habitual resum de la jornada amb el Cerdanyola i el Rubí com a protagonistes, però sobretot amb especial atenció al derbi entre el Sabadell B i el Terrassa, jugat ahir a Castellà. I finalment, aprofitant aquest duel, també hem volgut saber el parer dels aficionats dels dos equips sobre el derbi, els dos conjunts i la categoria en general. Avui comencem el Dorsal 10 des de Sabadell amb una efemèride, perquè fa 25 anys que el Ciervo, l'equip sabadellenc, aconseguia una fita històrica pel tenis taula de la comarca, proclamant-se subcampió d'Espanya. Una efemèride que han volgut celebrar precisament l'entitat sabadellenca amb un homenatge a aquells jugadors, a la família Veis i companyia, als artífecs que l'any 1989 a Mèrida assolissin aquest subcampionat d'Espanya. Un aniversari que també han volgut celebrar aquí a Dorsal 10. Sí, la veritat la recordo amb molta enyorança, i amb molta enyorança i amb molta il·lusió. Fa 25 anys un grup d'amics van anar a jugar a un campionat d'Espanya que teníem, bueno, remotes possibilitats d'arribar a quarts de final perquè tots els equips es havien reforçat molt amb estrangers, però allò que no saps com, i vas trobant i cada vegada veus que tens possibilitat. Aquell campionat va ser molt especial, no? Perquè anàvem 5 jugadors de la casa, 5 jugadors que érem amics i que ens portàvem bé tant a dins com a fora de la taula, joves, i per nosaltres va ser molt important aconseguir aquell subcampionat a Mèrida, no? Nosaltres no érem per res, no érem favorits, però es van ajuntar un cúmul de situacions que van fer que fóssim possiblement el campionat de la nostra vida, exactament. Vull dir, vam guanyar gent que teòricament era molt superior a nosaltres, però no sabem quin tipus de màgia es va crear, que va ser algú sensacional, perquè no va ser només un partit, sinó que vam arribar a la final, no? El 7-9 bàsicament va ser la primera pedra de toc que ens va donar la moral i la fermesa de que podíem arribar a fer el que vam fer, no? Aconseguir una victòria contra el campió, el mític 7-9 amb Palés, Moles i Torres, guanyar-los en un partit èpic d'aquests de 5-4, perdent el Freddy a l'últim partit 16-9 i acabar guanyant-lo, doncs va ser per nosaltres apoteòsic, no? Per mi va ser, crec, el partit clau, que va ser contra el 7-9, que ni molt menys esperàvem una mica poder jugar o poder ni tan sols fer partit, però bueno, les circumstàncies ens va donar que ens vam posar amb 4-2 a favor, ens ho vam veure guanyat, vam empatar 4, bueno, ens van empatar 4 i llavors va ser l'últim partit que va ser l'Alfredi, que encara recordo que va ser èpic, va ser totalment èpic i va ser fantàstic. Ens tocava el Begat, amb el xinès, un bon jugador el xinès i el Jordi Pi, i el Pons o els Socarrats que jugaven en aquell moment, era una tripleta potser no tan dura com el 7-9, o sí, perquè hi havia el xinès pel mig, però en aquests potser creiem una mica més factible de guanyar i així va ser, anàvem ja amb la moral pels núvols i vam guanyar 5-3, encara recordàvem, aconseguint així el passi a la gran final. No? I allà ja ens ho vam creure. A semifinal, abans de començar, vam jugar contra el Bagà, que era l'antic campió, però sabíem que guanyaríem, ho teníem claríssim. O sigui, havíem fet el més difícil i contra el Bagà jo recordo estar a la banqueta i teníem clar que guanyaríem. O sigui, és que no ens passava pel cap perdre, no? I així va ser, 5-3, només ens va guanyar el xinès que tenien. Vam fer 3 punts sobre el Jordi Pi, que era un jugador que, bueno, va anar al Mundial, que estava entre els primers del rànquing espanyol. La general era inabastable, en el sentit de tenir un xinès
el Roberto Casares, que aquell any crec que ja va quedar campió individual, i el Mateo Cibantos, que en aquells moments era el tercer, quart o cinquè jugador d'Espanya. O sigui, tenien un equip, no sé si invencible, perquè això no es pot dir mai, però sí, per nosaltres arribar a la final ja va ser un èxit total, no? Va ser un 5-0, però recordo que van haver-hi punts molt... que haguéssim pogut decantar, no? Jo recordo haver estat a punt de guanyar amb el xinès, recordo el que era estar a punt de guanyar amb el Mateo, jo també en l'últim punt amb el Casares van ser 2-0, però molt ajustats. Bueno, però bé, penso que va ser una fita històrica i que crec que ningú a dia d'avui ha pogut igualar. Justament aquest fet va ser el que aquesta unió, aquesta germanor que teníem entre nosaltres, va fer que es creés aquest clima que realment va ser màgic. O sigui, és que no té una explicació molt més enllà d'això, perquè jo recordo, a més, que jo justament aquell any estava fent el servei militar, també. Vull dir que tot plegat no havia de ser així tot, com va anar. Vull dir, va ser fantàstic, fantàstic. Hi ha hagut clubs que possiblement han fet fires històriques, però sempre amb un suport, no? Amb un suport d'un estranger, dèiem d'un xinès o de qualsevol país que aportava, no? Nosaltres érem tres nois de Sabadell, tres nois que ens vam conèixer de petits, que vam anar passant per totes les categories inferiors i que ens vam juntar a acabat d'Espanya. Bueno, i allà va sorgir el que va sorgir, no? A dia d'avui no s'ha pogut repetir, bàsicament per això, no? Uns anys anteriors havíem quedat subcampions d'Espanya de juvenils, també amb el Ciervo, que també va ser una fita, perquè érem 4 o 5 desconeguts que arribàvem allà i vam arribar a aconseguir el subcampionat. Llavors, les fases d'ascens a la màxima categoria, els anys que hem jugat aquí a la màxima categoria i a Falcons. Bueno, jo crec que hi ha unes quantes, perquè el tenis taula sabadellenc ha tingut i té un prestigi, no? Érem tres nois, quatre nois de Sabadell, un noi de Ripollet, de la casa, que ens coneixíem des de petits, des de les categories inferiors, i que, clar, no vens d'altres països o d'altres províncies d'Espanya, que érem de la casa, ens hem anat veient, seguíem jugant amb altres clubs, però ens seguíem veient, som veïns, vivim als nostres pobles, els nostres fills es coneixen, els nostres pares es coneixen. O sigui, clar, per nosaltres no és cap sorpresa perquè ens veiem. Em van trucar per dir-me que ja faríem aquest petit homenatge i això. Em vaig emocionar perquè realment no m'ho esperava. Vull dir, no, el tenis taula no és un esport que 25 anys després es vulgui recordar alguna fita, no? I realment em vaig sentir molt emocionat i tornar a veure els companys i tornar a viure aquella situació és una cosa preciosa. La Poma d'Eva neix a mitjan dels 90 amb una clara vocació d'obrir el món de la joguineria eròtica. La denominació encaixa a la perfecció, sorgeix de la història del pecat original d'Adam i Eva, la temptació, la desconeixença, la prohibició, la curiositat per descobrir nous horitzons. De disseny molt elegant, viu i proper, et convida a entrar per mostrar-te el meravellós món de la sensualitat. Els aparadors són el seu principal atractiu, captiven per la seva originalitat i posada en escena. Tracte curat, respectuós i també discret. La Poma d'Eva camina amb uns valors de marca que són obvis pel que fa al tractament d'exclusivitat i refinament del producte. Busca, selecciona i ofereix la màxima qualitat del mercat. Una botiga innovadora i plena d'erotisme on donar-hi un tomb és tota una experiència encantadora. Matxa, serveis medi ambient, a prop de la teva ciutat.
Amb tenis taula hem començat parlant avui aquí a Dorsal 10. Continuem amb aquesta modalitat esportiva, això sí, canviant ara mateix Sabadell per Ripollet. I anem a parlar ara d'una altra de les entitats que millor treballa i que més tradició té a la comarca a nivell de tenis taula, el tenis taula Ripollet, un equip que ha patit les conseqüències de la crisi econòmica. Per exemple, en categoria femenina sí que està a la divisió d'honor, però a la masculina van haver de renunciar a aquesta categoria pel tema dels desplaçaments. Juguen des de fa uns quants anys a la primera nacional. De fet, la lideren. Aquesta última setmana jugaven contra el Santa Eulària d'Eivissa, que era el cué de la categoria. L'any passat, per exemple, es van quedar a les portes a la promoció d'ascens de tornar a Divisió d'Honor i per tot plegat avui ens ha vingut de gust visitar per primer cop aquesta temporada a Ripollet i fer-ho per primer cop en tot el projecte amb la gent del tenis taula Ripollet. Hem començat molt bé, amb 6 victòries, i esperem que continuï així fins al final de la temporada. L'objectiu és quedar primers i poder jugar a la fase per pujar a Divisió d'Honor l'any que ve. Quedar primers de grup, perquè la fase d'ascens, tal com està feta, al quedar primers del grup jugaries un encontre contra un primer i el que guanyi ja puja de categoria, i si perds, jugues un segon encontre contra uns guanyadors de segons tercers de grup. Llavors, tens moltes més opcions que si quedes segon o tercer del grup. Sempre l'objectiu ha sigut quedar primer, i després, si n'hi ha diners per pujar, doncs pujar. Però sempre ha sigut el mateix. L'any passat vam quedar tercers del grup, vam anar a la fase, vam guanyar 2 encontres, ens va tocar el perdedor de primer, i allà ens van quedar a les portes i van quedar primers reserves. Per això és important la classificació de la Lliga. El tema econòmic ens ha fet que aquest equip de nois que té nivell de sobres per estar a Divisió d'Honor, doncs haguem renunciat, doncs vam renunciar fa, em sembla que 3 o 4 anys, i han tingut oportunitat de pujar i, entre cometes, no els hem deixat. Normalment sempre l'objectiu és pujar, però n'hi ha hagut ja uns quants anys que ens han dit que no podem disputar la fase pel temes de diners, i és dur saber que podem jugar a una lliga superior, però pel temes de diners no podem. Teníem des de la superdivisió masculina i femenina fins a les lligues més baixes. Passa que mantenir aquestes categories de superdivisió d'honor i divisió d'honor, tant masculines com femenines, econòmicament són molt costoses. Llavors vam haver de renunciar per temes econòmics, per falta de patrocinadors, i vam estar jugant molts anys a divisió d'honor fins que vam haver de renunciar també a divisió d'honor de nois. Tots els esports amateurs ara mateix estem patint les conseqüències de la crisi. Però sí que és veritat que un esport minoritari en el que té poca televisió, anem a dir-ho així, doncs, i poca difusió, la veritat és que, perquè us feu una idea, som l'equip amb més alta categoria a nivell estatal de tot Ripollet. I ve poca gent a veure els partits, ens costa molt que ens patrocinin. Hem estat sempre a les portes de pujar, el que passa que mai hem anat a fases d'ascens, precisament per la impossibilitat després del proper any de jugar, no? Ara ens estem plantejant intentar tornar a pujar, ja que tenim jugadors joves de la cantera que els hi pot interessar. I bueno, l'objectiu és aconseguir patrocinadors per assolir els objectius a nivell de lligues nacionals. De noies sí que mantenim la divisió d'honor de noies. És costosa, però juguem amb 3 jugadores de casa, fetes a casa. Llavors, amb noies sí que, si no estàs a divisió d'honor, pràcticament ja no hi ha un nivell a primera nacional per elles que sigui maco, no? Nosaltres el que intentem, com a filosofia de club, és que tots els jugadors arribin al seu nivell i tinguin equip per jugar al club i no hagin de marxar a un equip de fora de Ripollet. Sempre aquest club s'ha definit per que la cantera era el més important. O sigui, mai hem intentat fitxar algú de fora, sinó que sempre hem intentat mantenir-nos o pujar amb la gent que ve de sota. Una bona escola de tenis taula i, sobretot, un club històric, perquè aquest any fem el 60 aniversari. I la veritat és que ara mateix tenim molta gent i tenim una escola molt potent a nivell tant de Catalunya com a nivell d'Espanya. Ara mateix el club pues, té moltíssims jugadors, moltíssims socis i bé, som un club molt maco, la gent és molt... ens portem tots molt bé entre nosaltres, molt bé. Nosaltres tenim equips en divisions estatals, en categories estatals, precisament perquè la canalla pugui jugar i no vegi aquests equips com uns equips inaccessibles, amb 3 estrangers i que no poden jugar. És un club que té molta història, té més de 60 anys d'història,
en el qual han sortit jugadors campions d'Espanya, tant de nois com de noies. Han sortit jugadors que han anat amb la selecció espanyola durant el llarg de la seva història, des de fa 30 anys fins ara, fins avui en dia. I també ha sortit una jugadora de la qual a les últimes Olimpiades va participar als Jocs Olímpics, que és d'aquí de Ripollet. Home, és un club que ha fet 60 anys aquest any, el 2014. És un club amb molta història. Al Vallès jo crec que estem mig-mig, perquè a veure, tenim el Falcons, que és un club referència igual que nosaltres, i algun equip de Terrassa. Però a Cerdanyola no hi ha club. Nosaltres l'àrea d'influència de Ripollet és Cerdanyola-Ripollet, una mica Montcada, tot i que ara hi ha el tenis taula a la Unió, que és molt nou. I bé, jo crec que, home, si hi hagués una mica més de competència no estaria malament, sobretot pel tema de nivell. A Terrassa hi ha un club que és el CBR, el Centre Coral dels Amics. Hi ha Falcons de Sabadell, també és un gran club. Ara fa pocs anys a Montcada també han muntat un club, que fins ara no n'hi havia. A Castellà n'hi ha, a Mollet. Hi ha bastants clubs a la zona. Això és bo. El maco seria que tots els clubs poguessin treballar a cantera, perquè moltes vegades els clubs són associacions d'amics, de gent més gran, i no treballen, no, el tema dels nanos. Ara hi ha bastants clubs en aquest sentit que treballen amb nanos, i això ens ajuda molt a pujar el nivell general. Necessites formar-te per poder treballar? A Forim té centres de formació, trobaràs el que necessites. Cursos de riscos laborals per treballar a construcció, metall, fusta i vidre. Cursos de carretons, de plataformes elevadores i de retroexcavadores. Ens trobaràs a Terrassa, Sabadell, Granollers i Barcelona. I a més, amb preus especials per aturats. Productes típics de la terra, elaborats amb molta cura, paciència i senzillesa, acompanyats d'un tracte familiar i un entorn acollidor. Cada dia per esmorzar, dinar o sopar, Casa Fuster. Rovira i Virgili, número 1, al final de la Gran Via. Canviem radicalment de qüestió, deixem ara sí el tenis taula després de felicitar la gent del Ciervo pels seus 25 aniversaris des d'aquella fita, d'aquell subcampionat d'Espanya i també, evidentment, per fer una visita al tenis taula a Ripollet amb aquesta voluntat que tenim aquí a Dorsal 10 de descobrir noves entitats. Hem canviat una miqueta el guió habitual, ja sabeu que de forma normal acostumem a acabar el programa amb el resum de tercera divisió, però avui ho farem un pèl diferent. Hem avançat aquesta secció, veurem ara els gols de la jornada tercera divisió, com sempre, amb el Terrassa, amb el Rubí, el Cerdanyola i el Sabadell B, sobretot perquè un d'aquests partits és especial. És un derbi que es va jugar al Pepin Valls de Castellà del Vallès tot just ahir i que enfrontava el Sabadell B i el Terrassa. La 14a jornada tercera divisió ha enfrontat els 4 equips de la comarca en 2 duels vallesans, els dos, a més, saldats amb empat, el primer sense gols a Can Rosés, entre un Rubí que, tot i això, segueix líder i un Cerdanyola, que ara és 9è amb 19 punts. Un partit igualat i sense excessives ocasions de gol que es va trencar, sobretot a falta de 5 minuts pel final de l'enfrontament, amb l'expulsió del rubinenc Héctor. Malgrat les últimes oportunitats, ni rubinencs ni cerdanyolencs van aconseguir veure porteria. Ara el Rubí, per cert, avantatge en 2 punts a la Pobla de Fumet i el Masnou, empatats al segon lloc, i és a 5 del 5è. En la segunda parte, a medida de que avanzaba la segunda parte, pues bueno, ha empezado un poquito igual. Nosotros nos hemos entrado un pelín y sobre todo, pues bueno, el aspecto físico del desgaste del partido, pues ha hecho mella, ¿no? Y entonces pues se ha convertido más en un ida y vuelta el partido, ¿no? Yo creo que sobre todo en el último cuarto de hora nosotros hemos tenido algo más claras las ocasiones que ha tenido el Rubí. Por eso, pues bueno, el punto lo damos por bueno, pero verdaderamente pues con la de Josu y con la de Roland, pues podríamos haber marcado ese gol que nos hubieran dado 3 puntos, que nos hubiera ido muy bien. Yo creo que el equipo ha estado bien, ha sortit intens, ha tenido compromiso. Ha arribat, ha tingut ocasions, ha fet moltes coses per guanyar el partit. No s'ha estat acertat al final i per això doncs, hem perdut aquests 2 punts. A més, jo sento que, per mi sento que hem perdut 2 punts. Hem fet moltes més coses que ells no.
Tampoc va tenir moltes accions de perill la primera meitat de l'històric derbi vallesà, com a mínim simbòlic, entre el filial del Sabadell i el Terrassa, jugat ahir a Castellà del Vallès. De fet, el més destacat del primer temps, malauradament, va ser la lesió del porter arlequinat Sergi Tienda, que va haver de ser substituït per Ivan. A la segona meitat, això sí, el partit va embogir i va haver emoció a les dues àrees. D'entrada amb un autèntic golaç, el d'Agus Medina, als 8 minuts de la represa. Obús de la migcampista del Sabadellencs, imparable per Ortega. Yo he visto el pase, en principio no iba a pegar, pero bueno, he visto que me ha dado el pase por delante, me iba bastante bien y bueno, ha sido gol. Igual que podía ir 20 edificios arriba, pero bueno, ha entrado y muy contento por el gol. El Terrassa va gaudir després d'un penal per empatar el marcador, però Jaime Fuentes el va xutar als núvols. ¿Qué vamos a hacer? He querido chutar arriba, se me ha ido arriba, pero bueno, fíjate que el equipo ha seguido, hemos seguido reaccionando, hemos conseguido el empate. El equipo de la segunda parte para mí ha estado mucho mejor que Sabadell y nada, un puntito para casa y la semana que viene partido nuevo. I a última hora els de David Pirri van tancar els sabadellencs al seu camp fins a assolir el gol de la igualada per mitjà de Carles Montoro. Sempre es vol guanyar, però bueno, un punt sempre, tal com s'han donat les circumstàncies, un punt és bo. Al final, repartiment de punts amb polèmica inclosa, ja que els terrassencs reclamen penal en aquesta acció a l'afegit. Un Terrassa que després del derbi és sisè amb 22 punts a 5 del play-off, mentre el Sabadell B és 13, 4 per sobre del descens. Sumar es importante y porque no seguimos sin perder nuestra identidad. Yo pienso que sobre todo el segundo tiempo se ha visto un Terrassa que juega al fútbol, que crea ocasiones, incluso variando el sistema, hemos sido aún superiores y la verdad que a mí me ha encantado. La segona part ja era una mica més de dir anem a buscar alguna cosa més que no el que estem fent i bueno, l'hem tingut, hem defensat molt bé fins a l'últim moment, però ens ha faltat aquest punt d'acabar la situació. I per rematar tot plegat i aprofitant precisament aquest derbi del qual veiem imatges ara mateix, hem volgut fer una enquesta a peu de graderia al Pepín Valls de Castellà del Vallès per parlar amb aficionats d'un equip i de l'altre, del Centre d'Esport Sabadell, també del Terrassa, i per conèixer una miqueta què en pensen d'aquesta tercera divisió, què en pensen d'aquest derbi i, sobretot, què pensen dels dos equips que els jugaven, el de Toni Rodríguez, és a dir, el Sabadell B, i el de David Pirri, un exarlequinat que ara mateix dirigeix el Terrassa. Molta alegria i molta expectació. Evidentment, veure un derbi esperat per fa temps que no es aconsegueix i ara mirar-lo és una oportunitat esplèndida. Un derbi sempre és un derbi, aunque sea contra el B, pues bueno, a nosotros nos gusta. Nos gusta venir aquí y que vea que estamos vivos. Más mérito aún que si ganáramos con el primer equipo. Ganar con el filial al Terrassa ya sería el máximo. En el 91-92, los dos empates, hoy una victòria sería històrica. Amb ganes de tornar a veure un derbi, aunque sigui amb el nostre filial, que l'apoyem igual que el primer equip. Es un partido importante, más que nada nos importan los tres puntos y seguir en la lucha para el ascenso, que al fin y al cabo es lo que nos interesa. Los colores y la rivalidad es lo mismo. Sabadell y Terrassa, independientemente sea el A o el B, siempre lo hay y se está empezando a ver que existe igualmente, independientemente de la categoría, si el segundo equipo, pero ahí está la rivalidad, existe. La ilusión nos hace porque hace 4 años que no vivimos un derbi, pero también vivimos un poquito de nervios porque es un Sabadell B. Y quieras o no, es un poquito de vergüenza, ¿no? Porque es un segundo equipo contra el primero nuestro. Un partit vam anar caminant cap a l'estadi del Terrassa i hi havia una pancarta que ens posaven que ens veuríem a tercera i ara pues estem supercontents que passi amb el filial. Para mí para el tío más. Es un filial y filial, aunque me sepa mal decirlo, para mí no es un derbi. Esto es lo máximo, esto es un sueño para nosotros. Ver los chavales cómo han estado trabajando durante 2, 3, 4 años y que tengan este premio para la afición y para ellos. Es lo mejor, eso es lo máximo. Creo que está haciendo un buen trabajo y esperemos, confiamos en que vaya así. Veo que le cuesta un poco ganar, hay muchos empates y por eso está afuera, pero que ganar no gana mucho. Es un recién ascendido, es un filial, lo típico. Supongo que no tendrán problemas para mantener la categoría, ya está. Pero tampoco para estar muy arriba, ¿eh? Sea su primer año en tercera división y que llevara 6-7 partidos sin perder consecutivos, eso para mí es un logro. El primer año que no se habían adaptado a la categoría en campos muy duros y difíciles y con un 10, es que han pasado. Aquí en Castellar han tenido un poco más de dificultades. Se adaptan perfectamente a la categoría, le ha costado al principio,
però està fent bons partits i és mica en mica treballar pues, i situar-se encara més en la categoria i ficar-se. Conozco bueno, la trayectoria del entrenador, llevan 2 años subiendo, me parece, y me imagino, el grupo no lo conozco, pero son gente joven que han hecho bien las cosas y se merecen estar en esta categoría. Per al club és molt important que tinguem el Sabadell a tercera, ¿vale? Perquè el salt de tercera a segona tampoc és tan alt. El inicio un poco flojito, pero encadenemos unas cuantas victorias seguidas que dieron confianza al equipo. La verdad que el juego está siendo bueno y los chavales creo que tienen la suficiente confianza como para seguir para adelante. Yo creo que molt amunt no pujaran, porque el año pasado ya van a hacer lo mateix, es va a fotre la patacada. Yo creo que este año un altre cop se va a tornar a fotre. Empecemos muy mal, entrenador nuevo, plantilla nueva y bueno, poco a poco en el parón pues fueron bien las cosas y hemos conseguido conseguir la racha. Empezó un poco mal, ahora está siendo mucho más regular. Y a ver, es un equipo que por historia, bueno, historia, no tiene mucha hora, pero siempre ha sido un equipo que estaba entre segunda y tercera, y es su sitio, es su territorio. Y seguro que van a estar luchando para conseguir a la otra vez volver a segunda B lo antes posible. Así que no me sorprende nada si acaban arriba este año. Bien, yo creo que va hacia arriba. Ahora hay que mantener esta dinámica y a ver si bueno, ganamos aquí, nos da una alegría. Lo que suele pasar normalmente cuando hay un cambio de entrenador, cuerpo técnico y todo esto, pues vienen con su idea y hay que afrontarlo. Después también tuvimos un punto de partida, quizá empecemos un poquito más tarde, entre comillas, de lo normal. El parón de la UEFA de amateur nos vino muy bien porque fue para ponernos las pilas y corregir errores y aparte saber a lo que estábamos jugando, lo que nos explicaba el técnico. Y bueno, y se ha superado bastante bien ese bache. Yo veo con Terrassa muchas posibilidades de hacer un playoff y ojalá lo faci y bé y que estigui lluitant pel playoff y que jugui més endavant amb l'equip del Sabadell, el primer equip. Això espero que en 2 anys, 3 anys, pugi a segona A com estem nosaltres ara. Jo com a arlequinat que sóc, espero que no, que tiri cap avall, no? Però tenen un bon equip, aquest any hem fet un bon equip. Yo creo que se empezó muy mal porque no hubo pretemporada, apenas 2-3 semanas, y ahora realmente se está viendo lo que este equipo puede dar de sí. Fins aquí aquesta nova edició de Dorsal 10, una edició en la qual, com us dèiem en començar, hem parlat de dos esports diferents. Al principi, tenis taula, amb el 25è aniversari del subcampionat d'Espanya de la gent del Ciervo, i després amb la visita feta a la pista del Ripollet, aprofitant el seu partit contra el Santa Eulària de la Primera Nacional masculina. Després, futbol, ho heu vist, el resum de tercera divisió, amb el Rubí, que lidera aquesta categoria, amb el Cerdanyola i amb el derbi Sabadell-B-Terrassa, i ara mateix acabem de sentir les paraules, les valoracions d'aficionats del Sabadell i del Terrassa al voltant d'aquesta mateixa categoria. Ens veiem la setmana vinent aquí, a Canal Terrassa Televisió, o si no, ens podeu trobar al Twitter i al Facebook del programa o al YouTube de Canal Terrassa Televisió. Que vagi molt bé la setmana, cuideu-vos molt, una abraçada, adeu-adeu. Ha dit el Miquel que veníem de Terrassa, però que no ens ha dit res més. No és el Richard o no? Sí, home. Fins que no es coneixen tots i es falten col·legues, un cop ja són col·legues i van de festa i sopen junts, després comença a jugar bé la gent. Perdona, ¿estás con teléfono en pleno partido? Sí. Como pique. Qué bueno la tía haciendo la peineta, ¿sabes? De lo que hay. Fins aquí aquesta edició del Dorsal 10, que és l'última de novembre. No sé. El nom del programa no el conec. Uf. El programa es diu Dorsal 10. Com ha hecho Pirri. Está bien ahí, ¿eh? Normalmente la gente no lo sabe. Bueno, es amigo mío, ¿eh? Dorsal 10, vale. Crec que és Dorsal 10. Molt bo, sí, sí. Esto es lo máximo. Esto... Uy, cuidado la cámara. Encara que no sigui un duel de primera, amb Sabadell... O sigui... Espérate, corta. Per on talles? Per on no se'n veu? Perquè jugues contra un... Coses que no poden passar. No, tranquil. Bona merda, torno. Espera, que jo també tinc el mòbil. Fins aquí aquesta nova edició de Dorsal 10. Ep, ha marxat el croma. No t'entiendo. Ara sí. Un cop ja són col·legues i van de festa i sopen junts, després comença a jugar bé la gent. No t'entiendo. Molt bo, sí, sí.